Este és el debat definitiu i diumenge la votació definitiva. I jo el que li dic als ciutadans i a les ciutadanes és que vagin a votar amb alegria, perquè diumenge serà un dia històric, començarà el canvi. Passarem pàgina d'un malson que dura 20 anys, d'un règim de corrupció, d'un govern privatitzador, retallador, que ens ha empobrit com a poble. I obrirem un nou temps d'esquerres, un nou temps democràtic, en el qual Esquerra Unida va ser decisiva. Per què? Perquè jo confio en la gent. Confio que els valencians i les valencianes no van a tornar a votar els corruptes. Votaran els que lluiten contra la corrupció, els que volem transparència, participació i control dels representants públics. I d'aquesta manera podem tindre una sanitat pública i universal de qualitat, un ensenyament públic també de qualitat, podem tindre polítiques socials, podem actuar contra els problemes reals de la gent i generar ocupació estable i de qualitat. Per això torno a dir-los als ciutadans i a les ciutadanes que siguin decisius. Esquerra Unida va ser la garantia del canvi, la garantia que la dreta no pugui continuar governant i que s'obri un nou temps d'esquerres i d'esperança per al país.